Zero. Si ha de pagar algú, farà amb la mà oberta i per dalt. Excepte el seu germà que li clava el coix així. Espera, Molt. Xuga-la. Ha sortit a mi, que mai ho vaig repetir. Ha sortit a mi, que sempre vaig ser una estudiant excel·lent. Mai vaig repetir. Me ha dicho tu padre que con el médico muy bien, que faltaba de ti. Claro, para él era prestigio. Ahora entiendo el porqué, ¿no? Sí. Viene de Barcelona. Sí, sí. Què et fa el Quim?